El 8 de desembre del 1969, ara fa 48 anys, es va beneir l'Església del Carme. Era una construcció provisional que ha durat tots aquests anys. Ara calia fer-ne una de nova, mantenint els valors de la senzillesa, però fent-la més confortable i acollidora. Per això, a la seva funcionalitat, hi hem volgut afegir unes pintures al fresc que la fan única i especialment lluminosa. Vaig conèixer l'artista Josep Minguell, ara ja fa 20 anys. El vaig conèixer a l'església d'Espluga Calba, molt a prop del monestir de Poblet. Conèixer-lo va ser un impacte per mi, perquè vaig descobrir la força del seu art i també el seu tarannà obert, espontani i senzill. Al cap d'un any, li vaig demanar veure si podia pintar l'entrada al recinte del molí paperer de Solidança, d'aquí a Sant Joan d'Espí, a la finca Bax. I allà ens va fer doncs, un mural que expressava els problemes de l'ecologia. Han passat els anys i ara que hem construït aquesta nova església, aquest temple de la Mare de Déu del Carme, Sant Joan d'Espí, li ha tornat a demanar la seva col·laboració. Vam sintonitzar de seguida i ens vam posar d'acord que aquí calia pintar els misteris del Rosari. El Rosari, una devoció a la Mare de Déu, però centrada en la vida, en els fets, en el missatge de Jesús. Aquestes pintures estan fetes al fresc. Pintar al fresc és un treball molt especial. Consisteix en rebussar les parets, posar-hi un morter de calç i llavors aprofitar un temps molt curt, que són unes poques hores, per pintar amb pigments i aigua. Aquestes pintures formen part dels edificis. S'han de pintar al mateix lloc i el resultat és una pintura molt directa, molt ràpida, gran, i amb uns colors molt singulars, que són els colors del terra, els colors dels minerals. Quan es veuen aquests murals, dona la sensació de que això ho he pintat en un mes i que més o menys les pintures surten soles, però el gran treball no és pintar aquí a l'església, no són les hores que m'he passat aquí a la vestida treballant. El gran treball ha estat pensar els murals, pensar cada tema, buscar un llenguatge per explicar cada tema, buscar un sistema per composar tot el conjunt, decidir la gamma de colors que havia de mantindre aquest conjunt. He fet un dibuix a escala real que s'anomena l'estergit, és un dibuix tot punxat amb una agulla que serveix per calcar-lo directament sobre el mur. Com a pintura he procurat una pintura simple, una pintura que arribi a la gent, i això és la tradició de la pintura al fresc. Des de fa milers d'anys, les esglésies del romànic, per exemple, el que pretenien era convertir les parets de l'església en un llibre obert, un llibre pels illetrats que dien en aquell moment. En el cas de l'església del Carme, he fet dos conjunts. Aquest primer conjunt és una mena de pel·lícula amb moltes seqüències que va narrant diversos moments de la vida de Maria. Són els misteris del Rosari. I he pretès que cada escena quedessi ben palesa amb els elements més singulars, més propis. Per exemple, aquí hi ha l'Anunciació, amb les flors, amb els lliris, l'àngel que anuncia, res més. Les figures només estan esbossades, sense massa color, com un simple dibuix. I així podem anar seguint cada escena, cada moment, el baptisme, o Jesús, el temple. Aquesta franja pretén que sigui un element de catequesis, de coneixement, per anar-la seguint i entendre cada un d'aquests misteris. Hi ha alguns moments que les taques són fosques, com per exemple la part de la Passió, i contrasten amb moments més amb tons d'ocre, de blanc, que corresponen als misteris de glòria. Aquest efecte de llum és degut, en primer lloc, per la calç. La calç del fons és el blanc més intens que hi ha. I llavors els pigments el que fan és una veladura, aquesta llum blanca. I aquesta veladura agafa la llum de la calç. Aquesta muntanya és el lloc sagrat, la culminació d'aquest espai. I el que pretès és plasmar la bellesa i la potència del Carmel, d'aquesta muntanya tan antiga que durant tants segles i segles, ja des dels antics profetes, encès l'esperit de la gent.
En tot cas, he volgut fer una muntanya magnífica, una muntanya que parteix del mar, de la terra argilosa, sorrenca. Aquests diversos camins serien els camins dels místics, de Sant Joan de la Creu, per exemple. Tots aquests camins de trànsit de l'esperit cap a un estat superior, que seria en aquest cas la materialitzat en la muntanya del Carme. La pintura al fresc és una pintura que es fa a les parets, es fa als edificis, es fa sempre pensant en el públic, en la persona que la veurà. Les dimensions, les distorsions, la sensació del color. Sempre penso en la persona que entrarà aquí, en la persona que estarà davant de l'altar, en la persona, l'espectador és el protagonista. I en aquest cas he pretès fer una pintura que tothom s'hi pugui sentir bé, agradable, que complementi aquest espai, que li doni una calidesa i assequible, que la gent la pugui entendre perfectament. Durant un mes sencer, aquest mes de febrer passat, ell ha estat aquí des de les 8 del matí fins al cap tard, pintant apassionadament, immers en aquest barri, dinant, mitjoreta, tornant-s'hi a posar, i aquí doncs ja tenim l'obra culminada. Una obra dedicada a la Mare de Déu, però que sintetitza també els valors del barri. Un barri popular, un barri que se sent acompanyat pel patronatge de la Mare de Déu del Carme, un barri que s'obre al futur amb una espiritualitat profunda i amb un compromís de transformació de la nostra societat.